Soc Isa Torres, soc directora de programes globals de Sustainable Travel International. És una ONG que treballem a nivell internacional en les destinacions turístiques per ajudar-los a planificar la seva activitat turística d'una forma més sostenible. Això vol dir que que conserven els seus recursos naturals i culturals i que els beneficis de l'activitat turística arriben a les comunitats als comunitats locals, a residentsa, eh, que estan en aquestes destinacions. Alguns exemples de de projectes en els quals he, he participat, eh, uns d'ells, per exemple, és en, en Panamà, eh que és un un, un país d'Amèrica Central que, diguem que tradicionalment no ha desenvolupat el seu turisme eh duna forma més convencional i no ha posat en valor tant els seus recursos naturals i culturals que tenen en una de les biodiversitats eh més altes de de la regió i que el seu territori eh està quasi un 40% protegit com a àrees protegides o parcs nacionals. i també en tenen moltes comunitats locals, comunitats indígenes, campesines que viuen en el lloc. El meu consell seria eh, que la gent s'especialitzi i aprofite totes les oportunitats que hi ha, perquè almenys per als estudiants hi ha moltíssimes beques, hi ha moltíssimes eh, assignatures, cursos que poden fer, programes d'intercanvi eh, per adquirir experiència tant nacional com internacional, perquè això serà al final el que els diferencia a ells una vegada es graduen o, o ja en el món laboral el, una persona que hagi tingut més experiència i, i hagi adquirit més coneixements. Eh, això serà el, el, seu, el seu valor afegit i també la part dels idiomes. No podem oblidar, per a mi hauria de ser obligat eh, que els estudiants de turisme tinguen una experiència a l'estranger i que parlen el, com a mínim l'anglès molt bé i després buscar cada vegada més idiomes i més, i, i més eh, habilitats competències addicionals per a diferenciar-se una vegada estant en el mercat laboral.